Aquest dimecres es durà a terme un simulacre d'alerta de risc químic a 12 municipis de Catalunya, a Castellgalí, a Granollers, a Gualba, a Les, a Montornès del Vallès, a Parets, a Polinyà, a Porreig, a Riells i Viabrea, a Sant Celoni, a Sant Vicenç de Castellet i a Santa Perpètua de Mogoda. A les 11 del matí, durant 15 minuts, les sirenes d'alerta instal·lades a aquests municipis s'activaran per avisar la població que cal confinar-se. Paral·lelament, Protecció Civil enviarà avisos a través del telèfon mòbil a veïnes i veïns de les poblacions afectades. Primer s'enviarà l'alerta a través dels telèfons mòbils. Després s'activaran les sirenes. L'inici d'alerta són tres senyals acústiques d'un minut de durada separades per silencis de 5 segons. El so és semblant al d'una sirena d'ambulància, ondulant. Aquest so indica a la població que cal confinar-se. Es demana en la mesura del possible que segueixin les pautes d'autoprotecció, com tancar-se a casa, tancar portes i finestres i desconnectar sistemes de ventilació. Al finalitzar la prova s'activarà el so de fi de confinament, un so pla més agut que l'anterior. L'objectiu és avaluar l'estat de les 21 sirenes instal·lades a aquests 12 municipis, de les quals 5 són noves, les de Parets, Santa Perpètua de Mogoda, Montornès i a Polinyà, que se n'han instal·lat dues. La prova també comprovarà la capacitat de reacció dels serveis d'emergències i protecció civil i l'abast real dels avisos. La sirena de Porreig va ser instal·lada l'any 2019 al polígon de Cal Vidal, on hi ha l'única empresa considerada de risc químic per la població. Es va sotmetre a proves el dia 9 d'abril d'aquell any, en un simulacre força diferent del que es farà dimecres. Les noves alertes es fan de forma territorialitzada. La de dimecres serà la segona que es fa enguany, després de l'efectuada al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre el passat 20 de setembre. Correspon a les comarques del Vallès Oriental, Est del Vallès Occidental, la Selva, el Bages, el Berguedà i la Vall d'Aran. El proper 15 de novembre es farà la darrera prova de sirenes del Pla Secat, la qual afectarà les comarques del Barcelonès, el Baix Llobregat i el Vallès Occidental.